fent de manera rigorosa i en compliment de la legalitat. Sí, Digui. conseller. Després anirem cap allà. Digui. Jo li volia fer dues preguntes al conseller i una a vostè, consellera. Hem conegut les reaccions d'alguna part de la comunitat amb el tema de l'atemptat, però quina ha sigut la resposta dels imants? S'han posat en contacte amb vostè, s'han solidaritzat, han fet alguna mena de gesto? I dos, la segona pregunta seria, per fer tot aquest plan que vostè ha explicat, s'augmentarà la plantilla de Mossos d'Esquadra? N'hi haurà una partida especial? Començo pel final. Tant de bo es pugui, saben que ja ho he dit en altres compareixences, estem en un moment de restricció amb el que és l'oferta pública d'ocupació, de limitacions que ens venen també, moltes d'elles preestablertes pel que se'ns exigeix en l'àmbit de l'estabilitat pressupostària, però seria necessari noves promocions de Mossos per garantir la taxa de reposició. I per tant, això és necessari, però això, per fer-ho, entre altres coses, necessitem tenir un pressupost de la Generalitat aprovat i que fixi aquesta oferta pública d'ocupació que ara no podem fer. Però, repeteixo, seria un desideràtum, seria una intenció i tant de bo això es pugui impulsar. Segon, en aquest moment, com que no hi ha més dotacions, i saben que aquí no hi ha interins, els Mossos són personal format i aquí no agafes places d'interinatge i tenim els que tenim i el que haurem de fer necessàriament és majors dotacions horàries del personal que tenim. Però, evidentment, tot això que els he explicat, aquest reforç comporta també majors dotacions horàries. Ja en aquest moment està establert, quan s'estableix el nivell 4 sobre 5, es diu que el 20% del patrullatge preventiu que han de fer els Mossos d'Esquadra, del temps, de les hores, el 20% s'hauria de dedicar a tema antiterrorista. Jo m'he fet buscar i demanat que em donessin les dades del darrer mes tancat, del mes d'octubre. I agafant el darrer mes d'octubre, d'un total de 208.000 hores, 50.766 són un 24% del total d'hores s'han dedicat a la lluita contra el terrorisme, aquest patrullatge preventiu en l'àmbit antiterrorista. Per tant, anem en aquest àmbit de major dedicació i això, evidentment, al final, quan ara estem tenint dotacions que els hi fem amb infraestructures crítiques, passar-hi més vegades, fer més patrullatge, això comportarà al final també majors dotacions d'hores i, evidentment, una repercussió de que, evidentment, aquestes hores s'hauran d'abonar i serà un cost, però que el cost de seguretat és necessari sempre en un estat del benestar. Moltes vegades parlem de l'estat del benestar i aquí hi ha la consellera de Benestar i Família, però és veritat que l'estat del benestar és benestar i família, és ensenyament, és salut i sanitat, però és també seguretat. No podem oblidar que una de les grans potes d'un estat del benestar és que les persones, quan van a un lloc, se sentin segures i això també és una base primordial d'estabilitat econòmica i de viure en convivència en una societat. Per tant, no podem que aquesta pota de la seguretat, tan important en un estat del benestar, tan equitativa per tothom, doncs no podem deixar d'atendre-la. El tema dels imants. Sí, el tema dels imants, a mi no em consta que hi hagi hagut aquest contacte exprés que vostè em deia amb la seva pregunta, però això no vol dir que no hi hagi estat, perquè, evidentment, en aquests àmbits policials que jo els hi he anat explicant un a un, el primer és el del cercle, és aquell de col·lectius de potencial risc, de col·lectius específics que hi ha dotacions policials que tenen un contacte més directe. Aquí, en aquest col·lectiu, segur que els responsables que els estan portant a terme estan tenint, però també li he de dir que hem fet 3 reunions del gabinet de seguiment, del gabinet de coordinació antiterrorista, i aquest tema, de moment, no s'ha repassat, però com que estem totalment activats i, per tant, aquest gabinet de coordinació antiterrorista, que, a més, jo sempre que puc hi assisteixo, perquè no necessàriament hi ha d'assistir el conseller, però és un tema que ens preocupa especialment
i per tant és un dels elements que crec que... Però no han ofert la seva col·laboració. No, dic que jo en aquest moment no tinc constància si s'ha ofert o no, però estic convençut que és un oferiment que ja es produeix, això sí que li puc dir. El diàleg es produeix amb els imants. Vostè m'està dient si després dels atentats s'ha produït. Jo no li puc dir si després, que van ser divendres, estem a dimarts, s'ha produït o no. Estic convençut que amb els que porten aquests àmbits dispositius policials especials ja hi han d'haver hagut converses, però com que no en tinc la seguretat absoluta, tampoc li vull donar una dada que després no fos exactament així. Però s'havien produït anteriorment, hi ha una col·laboració, és important que hi sigui aquesta col·laboració, perquè com deia la consellera, la vicepresidenta, no hem de barrejar el que és l'àmbit religiós amb la condemna més estricta del jihadisme i d'aquestes actuacions violentes que els propis imams fan. I per tant, des d'aquesta òptica, aquesta col·laboració s'ha donat. Consellera, que volia fer-li una... Sí. S'ha valorat des del govern, o què opina el govern, que un membre molt important com és el conseller d'Economia ahir hagi manifestat públicament a través d'un article d'opinió que era més necessari, donades les condicions que posava la CUP, de fer eleccions? El propi article del conseller Mascolell s'inicia dient que el fa a títol personal. I sent això així, i ell mateix ho estableix en el seu article, només cal llegir-lo, el govern no té per què fer cap posicionament respecte a un article d'un conseller com és el senyor Andrés Mascolell a títol personal. Ho diu ell mateix en el seu article. Però no es pot deslligar. Ara soc conseller i ara soc persona individual. Per descomptat, però és un article a títol personal, per tant, com a govern, jo entenc que no ens pertoca valorar-lo. Per altra banda, és un article totalment respectuós amb les diferents opcions polítiques i les postures del conseller són conegudes perquè en diferents ocasions s'ha posicionat sobre diferents aspectes de plena actualitat com és aquest. Però insisteixo, és un article a títol personal i per tant com a govern, disculpin però no el valorarem. Bona tarda. Vist com van les negociacions, ahir el Partit dels Socialistes, en boca del seu primer secretari Miquel Iceta i també en boca del secretari general Pedro Sánchez, feia un oferiment per poder crear un govern de concentració catalanista. Això sí, la condició era que es pogués revocar la declaració independentista que es va aprovar la setmana passada. No sé si això és una via inexplorable o seria una opció a què agafar-se abans d'haver de tornar a convocar eleccions anticipades. En tot cas, com que la convocatòria d'unes eleccions anticipades no ens semblen a ningú el millor escenari, per això s'està treballant per acostar postures i per assolir un acord que permeti tirar endavant sense necessitat d'arribar a aquest escenari.